El pròxim 9 de juny es commemora el Dia Internacional dels Arxius. Normalment, cada any, per aquesta data, fem unes portes obertes, us fem una visita a l'interior de l'arxiu. Aquest any aquesta visita física no serà possible i és per això que us hem preparat una sèrie de vídeos explicatoris a càrrec dels tècnics de l'equip de l'Arxiu Històric de Sabadell. Ens veieu la façana de la casa Ponsà, on està ubicat l'Arxiu Històric de Sabadell. És una casa de finals del segle XIX que l'Ajuntament va adquirir l'any 1980. Amb la intenció evident de preservar el patrimoni documental oficial, l'arxiu històric i l'arxiu administratiu de l'Ajuntament en aquell moment estava, als inicis de la transició, estava en un estat molt deplorable. Es partia d'una sèrie de fons fundacionals, l'arxiu municipal per antonomàsia, l'arxiu notarial, alguns arxius com l'arxiu de la Cort del Batlle de Sabadell, i posteriorment la tasca de l'Arxiu Històric durant aquests 35-40 anys ha estat d'acréixer i diversificar aquest bon nombre aquests fons. Gràcies a l'evolució continuada de l'ingrés dels fons de l'Arxiu Històric de Sabadell, avui els investigadors poden comptar amb una quantitat molt important i molt diversa d'arxius i de col·leccions. En aquesta sala de consulta convergeixen els documents, el personal tècnic de l'arxiu i els usuaris. Usuaris de tot tipus. Estàvem parlant fins ara de recerca històrica, però també el ciutadà ve a l'Arxiu Històric de Sabadell a resoldre molts afers de la seva vida quotidiana, perquè l'Arxiu Històric té un dipòsit també de documentació administrativa de l'Ajuntament que s'ha anat constituint amb els anys.